Desè certamen Francesc Ribera i Cortadella, concurs de teatre al Patronat Parroquial d'Esparreguera. Presentació aquest diumenge, dia 16 de febrer del 2020, de l'obra de teatre titulada El Crèdit, a càrrec de l'ATC, l'agrupació teatral de Calaf, sota la direcció de la Neus Kert i Pujol. Ella fa propaganda perquè també hi surt. Ah, sí. Sí, de l'organització del concurs sortim la Sandra, la Sandra i jo mateixa. Heu de venir tots, perquè ja passarem llista, si no veniu. Avui tanquem una edició més, la desena, que podem dir que ha estat un èxit de públic, com sempre, gràcies a la vostra fidelitat. Aprofitem la benestesa per dir-vos que al començament de maig es farà el sopar amb l'entrega de premis del concurs. Si algú està interessat en venir, només us heu de posar en contacte amb nosaltres o amb algú de l'organització. Ja us informarem a tots. Tothom és benvingut i com més serem, més riurem. També avui us volem comentar que no solament nosaltres hem donat el nom a l'edició d'aquest any, el Francesc Ribera i Cortadella. Sinó que a més, la setmana passada li van donar el premi del set al personatge més popular de l'any, com a actor, director i activista. La seva trajectòria de col·laboracions a les entitats i ajuts al poble. Francesc, avui l'aplaudiment és doble, triple i... Moltes gràcies. Per la que segur que tots hem passat alguna vegada, oi? Doncs tu vas a demanar el crèdit i et trobes allà assegut el director del banc, i els de dalt. Sí, els de dalt, que són aquests que no veus mai, però que són els que manen, els que posen les condicions i els que diuen si pots o no pots, si te'l donen o no te'l donen. Doncs es veu que el pobre Antoni, el protagonista de l'obra, demana un crèdit. Però el director, sense parlar amb els de dalt o els d'allà dins del despatx, no sé on estan, li denega. Una situació que l'autor de l'obra ens explica de forma divertida i que es fa reflexionar sobre temes de poder i el límit humà en les situacions extremes. Una magnífica obra que disfrutaran durant 125 minuts sense teatre i sense que el correfoc ens faci marxa front. I sobretot, penseu apagar els mòbils o posar-los en silenci o modo avió. I a puntuar la interpretació de l'obra a l'acabar. I res més, us deixem el crèdit. Amigo, el vent, ja ho sabem, no sempre bufa a favor. Bonica metàfora. Gràcies, doncs bé, ja el tenim tot fet, ja pot anar-se. Aquesta de la foto és la seva família. Disculpi, però és que tinc feina, hi ha d'altres clients, És igual per la seva dona. Sisplau, per última vegada, em farà favor de sortir? O no m'ha contestat la pregunta? Mira, és que ni penso contestar, surti del meu despatx. Només per curiositat. No m'ha de fer res d'aquí, és la meva família. No volia dir això. Em referia al que havia demanat abans, allò que si vostè fes una recomanació, si aleshores em concediria el crèdit. Ja li he dit que no penso, no puc fer cap recomanació. Ja, però vostè és el director, vull dir que té un marge de decisió. Sí, esclar que el tinc, esclar, però miri, no el penso fer servir a vostè. He parlat prou clar? Parla vostè molt clar. La resposta és no.
No hi ha crèdit. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Ho entenc. Gràcies a Déu. Doncs bé, ja el tenim tot fet, eh? Ja. El que passa, potser això no l'hi he aclarit, no, eh? Potser és culpa meva. Ja. El que passa és que jo necessito aquests diners. Sí, sí, això ja... Ah, sí? Ah, sí. Pensava que potser no... Tothom necessita diners. El que passa és que jo no puc donar diners a tothom. Però en aquest cas ja ho veurà, serà diferent. Per favor. Serà diferent perquè en aquest cas, si no em dono el crèdit, no tindré merda bé. Perquè em calen de debò aquests diners. No és un caprici, és una emergència. I si no me'ls dona, doncs em veuré obligat. I no voldria fer-ho, que consti, perquè aquestes coses no són agradables i tampoc per mi, encara que vostè pugui pensar el contrari, però vull que ho entengui. No em queda altra sortida. Vostè no em deixa cap altra opció, ho entén, això? No tinc clar què és el que he d'entendre. Doncs que m'obliga a prendre una postura de força. Quina postura? Per dir-ho en poques paraules, si vostè no em dona el crèdit, jo... em follaré la seva dona. Perdó. Aquesta no la foto. Me la follaré. Molt bé. Ja n'hi ha prou. Truco a la policia. Per què? Què es pensa? No. No la violaré, ni la forçaré, ni res d'això. Però s'ha pensat que sóc jo. No. La seduiré. La seduiré amb tot el carinyo fins a portar-la a un punt en què gairebé serà ella la que em voldrà violar a mi. O sigui, que no cal que voli tant a trucar a la policia perquè encara li podria sortir el tret per la banda que no toca. O sigui, a veure, amb aquesta tonteria que m'està dient, pretén amenaçar-me? Jo més aviat diria que el pressió. Amenaçar és una paraula massa exagerada, massa violenta. El pressió, això sí. En una negociació, un ha de saber jugar les seves cartes. I jo faig servir les meves, les que la natura m'ha donat. Les pressions són lícites, amenaces cap. I jo no sóc un mafiós d'aquests de la... Te faré una proposta que no podrà rebutjar. No. Jo ja li dic, no faré mai res fora de la llei, ni amb vostè, ni amb la seva dona, ni amb ningú. No faré res que ella no vulgui fer. Pensi que molts venguts haurien agraït que el seu dia se'ls hagués tractat amb la franquesa que jo ho estic. Si no puc creure, o sigui, és que no puc creure que estiguem tenint aquesta conversa. Què és això, una càmera oculta o...? Què vol dir una càmera oculta? No, clar, l'ha llogat perquè em faci un home, és això. Parlo seriosament, jo no sóc com vostès. Jo no jugo amb els diners. O sigui, a veure, em vol fer creure que si jo no li dono crèdit, llavors vostè... Seduiré i el cuidaré a la seva cosa. No m'he de dir. Res, de debò. Això ho vaig llegir l'altre dia al diari. Que molts separats han anat a viure a Ciutat Badia perquè els lloguers són baixos. Ho deia la Vanguardia, però això m'ha vingut al cap. No crec. Que sí, home, que sí, al vivir són les pàgines aquelles de color semoca allà al mig de la Vanguardia. Si has estat, si penses que saps alguna cosa de la meva família i que d'aquesta manera en trobes alguna cosa, t'ho repeteixo. Tu no saps en qui t'estàs jugant els quartos. Sí, cinturó negre de judo. De cara! Coneixes a la meva dona? Encara no. Saps on vius? No, però vaja, mirant la guia... A veure, això de fer-t'ho amb la meva dona, no després pretendre que m'ho prengui seriosament, no? Espero que sí. Jo m'hi dedicaré molt seriosament. De fet, només sortir d'aquí ja m'hi posaré. Si és que no em dones el tren, clar. Mare meva, jo no sé de quin pal vas, però mira, la meva dona no podria ser mai seduïda per un xitxarel o mitja merda com tu. Llavors, tranquil, no cal que pateixis. No, si no pateixo, no pateixo gens. Vull dir, com pots imaginar que jo per un moment m'arribaré a creure la possibilitat que tu i la meva dona, vull dir que... El de la vella i la bèstia són dibuixos. Això a la vida real no funciona. És de xiulats per molt de llonces que tinguis. Un do, tinc un do. Doncs mira, hauries de tenir el do, el reu, i totes les càmeres. Mira, hi ha qui sap dibuixar i qui no. Hi ha qui sap cantar i qui no. Jo modestament amb dues dones me'n surto. És una cosa innata, natural, biològica. Posseixo aquest magnetisme. No he de fer cap esforç especial. És un talent.
Doncs mira, si tens aquest talent natural per comptes d'anar a manar en crèdits, et podries lligar una vella rica i fotre-li tot, no? Sí, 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 però jo molt mai no faria una cosa així, mai. I elles ho saben, eh? Però no tenen en riu. Jo, si necessito diners, els demano a un banc, que és com es fan les coses a la nostra societat. El problema arriba quan els bancs es neguen a complir amb les seves obligacions. No, escolta, la nostra obligació és donar crèdits a clients solvents i amb les neurones al seu lloc, no de cerebrats com tu. Però vosaltres moveu la línia de la solvència com us interessa. Quan convé, doneu crèdits a tothom per negociar-los després al mercat secundari. I quan no, feu veure que porteu el negoci seriosament. Mira, no tinc cap intenció de discutir qüestions macroeconòmiques amb un paio que diu que es vol follar la meva dona. O sigui, ja va, és tirar. És que aquí hi ha la mare del cos, eh? Perquè si es diu aquest extrem és en el fons, perquè a mi em costa la conjuntura financera. El sistema neoliberal ens obliga a fer coses que en una societat més equilibrada econòmicament mai no farim. I em sap greu que t'hagi tocat a tu el rebre, eh? Però un o altre havia de ser. Mi, no em sembles una mala persona i sé que tot això et farà mal. Estic segur que la teva dona t'estima i que per ella també serà difícil. Però humana. Escolta, fes-me cas encara i ets a temps. Pensa com ha acabat el teu germà, vols acabar igual? No, jo no acabaré com el meu germà, eh? Si no vols, no? No, no és que pugui que no pugui, és que la meva dona no és com la mala puta traïdora del meu cunyat. Com l'amor se'n va? Sí, però és que amb el meu germà l'amor ja no se'n va anar perquè ja no hi va ni arribar. Que ells deien una hora lluny que aquella marxava només que era una mala pècula interessada. Sort que el xaval va tenir un moment d'il·luminació a la va engegar. Sense un euro el va deixar. Es veu que s'ha embolicat amb el cantant de l'orquestra. Els músics tenen molt d'èxit. Mira, des del primer dia que va aparèixer en el nom, jo ja ho vaig dir que no se l'estimava ni se l'estimaria mai. Ho vaig dir des del puto primer dia. Ho veus com sí que tens intuïció? Jo per què t'estic explicant tot això? Escolta, jo ja començo a generar confiança. Mira, el que em generes tu és... Jo que sí que em generes. Les coses són així, de vegades les veus venir i de vegades... No ens ho penses. Doncs mira, la meva dona no... La meva dona no és sorprenent, eh? La meva dona és... Mira, no necessito tot la raó. La meva dona és guapa, realment guapa. I com és natural, molts tios li han anat al darrere. I si no se n'ha anat en cap d'ells, dubto molt que se'n vagi amb tu per molt talent que tinguis amagat a la seva, perquè si en tens algun ja tinc jo, que el tens amagat de collons. Com ho pots saber? Doncs perquè és el que ens heu bràpid, precisament. Al contrari, si m'he quedat amb alguna cosa que sigui el contrari del bràpid, aquest ets tu. No parlo de mi, ara. Com saps que la teva dona no se n'ha anat amb cap altre home? Perquè ho sé. La fa seguir? No, la faig seguir. Com vols que la faci seguir? I doncs? I doncs què? No en veig prou. No, però... Hi ha dones que enganyen els seus marits cada setmana i ets estat com tu, inauríssim. Home, jo no sé per experiència. La meva dona no m'enganya. Ah, tens empat, eh? Perdona, però té ben enxampat. La meva dona no m'enganya. Ho dius molt poc l'ensur, ho admeto. Però sense proves, sense garanties. Per favor. Quan tu la confiança, doncs de la mateixa manera que confies en la teva dona, sense posar res a l'altre costat de la balança, podries confiar en mi i donar-me el que... Per aconseguir el crèdit, i has pensat, com que aquest delegat és gilipolles, perquè el vaig veure l'altre dia i fot la cara de gilipolles, li diré que em vull fotre la seva dona, es cagarà les calces, que donarà el crèdit. Tenies aquest pla, i un pla d'aquesta manera només es pot portar de casa, eh? Si penses que el de l'altra banda és gilipolles. I ara com que veus que la cosa no funciona, intentes posar-me al cap la cosa aquesta de l'estratosfera, de l'heroisme i de tot això. I això només ho fas perquè continues pensant que sóc gilipolles, perquè si no, no ho faries. Pensessis que sóc una persona normal, sèria, que no donaria mai un crèdit a un paio com tu, no continuaries tocant-me el que no sona i fer-me perdre el temps amb l'escalèstic. Perquè vull que quedi clar que de tot això, de tota aquesta conversa, això és el que més m'ha molestat. No, això és l'únic que m'ha molestat. Perquè per aquest despatx han passat gent que per demanar-me quartos han fet de tot. S'han aixollat, han plorat, dones que s'han descordat el botó de la camisa, homes que m'han fet petons a les mans, nens amb la cara puta i amb els pantalons estripats. Però tots ells ho han fet amb un respecte,
Mai ningú m'havia tractat com un capull integral. Mai ningú havia tingut la gosadia. Després de la gent diuen que tenim tanta sort els que treballem a la casa. Molt bé, tu sabràs el que fas. Ara et tocarà patir. Adéu. Ostres, collons, hòstia! Ja em ve que estan en trupes de... Per què hi ha la vella? S'adoniré i enfollaré a la teva dona, aquesta de la foto. Hola, carinyo. No passa res, no, truco des de la feina. Escolta, que només volia és que m'acaba de passar una cosa força estranya i bé, de trucar perquè... A veure com t'ho explico. Ha vingut un senyor aquí a l'oficina a demanar-me un crèdit i no l'he pogut donar perquè no tenia ni vals ni valors i bé, el cas és que era un paio una mica... A veure, jo crec que era inofensiu, totalment inofensiu, però només era un poc assonat, Però t'he trucat perquè m'ha dit que... Sí, ja va. Ja sé que et sonarà directament extraterrestre, però és el que m'ha dit i jo em sembla que ho has de saber, Doncs, m'ha dit, m'ha amenaçat que jo aquí a l'oficina tinc una foto, saps? La teva i la dels nens, la que em veu regalar. Doncs ell l'ha vista i llavors... No són els nens, No passa res amb els nens. No, de veritat. Ets tu que... D'acord. Escolta, doncs t'ho dic, T'ho dic com ho ha dit ell, Paraules textuals. Doncs m'ha dit que si jo no li donava el crèdit, doncs que... que se't follaria. Laura? Laura, carinyo, què estàs aquí? Sí, jo què sé, és el que m'ha dit. Que et seduiria i et follaria, jo què sé. Jo segur que ho ha dit per quedar-se amb mi, o jo què sé, perquè si no ho entenc. Vull dir, que no crec que mai pensés que diguem això, jo no li donaria el crèdit. Però el cas és que ho ha fet, saps? Sí, no, a veure, tu tranquil·la, que no passarà res, Vull dir, ja et dic que jo que tot plegat m'ha semblat una bogeria, però és evident que si no t'ho dic, vull dir que no sé, que no et trobis algun desconegut pel carrer que tingui quatre gracetes per fer-te riure i... Què sé? Que no sigui ell, saps? Sí, jo també ho pensava, però és que no puc anar a la policia. No, perquè ell en cap moment m'ha dit que et faria mal ni res d'això. No, l'únic que m'ha dit, mira, és que et seduiria i que faria que t'enamoressis d'ell. I que si així i tot jo no li donava el crèdit, doncs... és que faria que m'abandonessis. Sí, que faria que m'abandonessis per ell, que t'aniries a viure amb ell. Jo què sé, ja et dic una cosa extraterrestre, totalment extraterrestre. Saps? I no t'ho perdis, Diu que té un talent, saps com el Juan de Sorrilla? Com? Que com hi és? I per què ho vols saber? Ah, per si te'l trobes, esclar, però un paio normal, un paio prim, del Vall d'Escaveres, 48 anys, 1,70 m justets, sí, un paio normal. Antoni Vicenç. A veure, no pensis que és el Brad Pitt ni res d'això, No, al contrari, ara, t'ho juro, el tio parlava amb una seguretat, totes les contàries deies, aquest tio està convençut que seduirà la meva dona. Doncs què vols que li hagi dit? Que estava com un llum. Si fins i tot hi ha hagut un moment que va fotre riure. M'he arribat a pensar que era una broma. Saps aquestes de la càmera oculta i tot això? No, però què volies que pensés d'un paio que em diu això? Hosti, que... Com quin pa? El tornabot, amb un fill. Ja fa un parell de dies que em va al darrere. Diu que vol parlar amb mi d'una cosa de la dama. Pensa que als nens això els afecta molt. Que per ells és un trauma, saps? Sí, doncs perquè encara no hi vull parlar. Quan ho hagi arreglat, llavors ja... Que tu ja també hem de parlar. Però ja hi estem parlant, no? Cara a cara? Doncs mira, cara a cara ja parlarem com vingui a casa teva. Escolta, Jaume, per cert, quan tens previst de deixar el pis? Aviat, però no saps quan. Doncs mentrestant podria venir-hi, no? Hosti, no ho sé, un parell de dies, ja t'he dit que avui li he escrit un missatge i... Sí, que estic a punt d'arreglar-ho, és un bon senyal, no? Que què posava? Doncs mira, posava... T'he deixat les teves coses dins de caixes al garatge.
No, és un bon senyal, s'està comunicant amb mi. Però escolta, que això no és una dreta ben posada. Vine el dissabte de 12 a 1, que segur que no seré a casa. No, al contrari, el que m'està dient són les hores en què sí hi serà. M'està dient, si vols veure'm, dissabte de 12 a 1 no hi seré. Vine abans o després. És un subterfugi, coi. Que no m'estic enganyant. Ja, escolta, que estic segur que ara quan parli amb ella, doncs tot això no s'ha arreglat. Per això hi he d'anar preparat, clar. Escolta, Jaume, que ja t'ho acabaré d'explicar aquest vespre, però en el fons tot va patar com un malentès, que estic a punt d'arreglar. Sí, escolta, Jaume, a veure, centrem-nos. Al final puc venir a casa teva, sí o no? Sí, fins que te'n vagis. Va, també cura, eh? Va, gràcies. Escolta, que deixo que tinc gent aquí a l'oficina. Va, ja ens veurem després. Adéu, adéu. Gràcies, eh? Seu, gràcies per venir. No esperava que... Escolta, aniré directe al gra, eh? He estat pensant en la reunió que vam tenir l'altre dia i crec que vaig ser massa dur, una mica intransigent amb tu. Vols un cafè, un tallet, una sèrie? No. Doncs, escolta, jo, diguem-ne, crec, penso, considero que tenia raó una cosa que vas dir. Vull dir, jo com a director d'aquesta entitat, doncs tinc un marge, tinc un espai, tinc una zona de marge, no trobo buscar més, marge és la paraula, eh? Doncs aplicant aquest marge, reflexionat, recapacitat, he decidit que finalment et donaré el crèdit que em vas demanar. Ostres, de debò! Sí, i no només això, he decidit que et donaré 10.000 euros, perquè 3.000 és una misèria. 10.000 euros, va, gens, no sé què dir, això és... És un acte de confiança, és el que volies, no? Doncs aquí ho tens, va, ara només cal que firmis. Ah, doncs firmo, i tant que firmo. Escolta, jo amb allò de la teva dona encara no m'hi he posat, eh? Però fas bé, molt millor així. Fas bé, t'estalviaràs molts problemes. Ja, és que ja no ho faig per això, eh? Vull dir que jo no tinc por, que mai tinc un por que tinc la teva dona, que jo no ho faig per això, eh? I llavors? I llavors, doncs, que mira que no has de fer res, eh? Tu vols el crèdit, doncs firma i ja està. No, sí, però és que no entenc. Segur que està tot correcte? Però aquí ja és-ho, si vols. És que no ho acabo d'entendre, no? Què? T'ho dic, que he estat pensant, donant-hi voltes i... I? Què collons? Xavi, que tampoc t'ho era amagar, i menys a tu, t'ho era a dir perquè... A veure, que aquí dic una cosa clara, que jo mai he pensat que tu i la meva dona, però... Però les coses ara són una mica... Vull dir que estic en una situació que... Doncs que el cas és que la meva dona, doncs, m'ha tret de casa. Què dius? Sí. I en el fons per tu, per teu crèdit. Vull dir que tot va matar just després de la teva visita, el mateix dia. Li vaig explicar així per telèfon per sobre de la nostra trobada i no sé per què, doncs es va empenyar molt. I després, quan vaig arribar a casa, la conversa es va anar enverinant i em va acabar fent fora. Vaja, no sé què dius, però jo no... Sí, ja sé que no és culpa teva directament, però diguem-ne que tu vas estar la gota, saps? Sempre diuen que no pot, doncs tu una mica has estat la gota. Mira, ara precisament estava parlant amb el meu germà, a veure si podia anar uns dies a casa seva. Però jo penso que després de tot això, tot s'arreglarà. El teu germà, el Gust... Sí, mira, tal com vas preveure, eh? Avui t'ha passat amb Maria, el meu germà, jo, el piano i el cap d'ingàs. Em sap greu. Ja, si jo ho entès i ella ja n'havia portat temps que... Mira, l'altre dia quan em vas preguntar si quantitativament, doncs la veritat és que fa 3 mesos que no... Saps? I jo pensava, hosti, de vegades les dones, doncs que porto 4 dies fora de casa i estic consumint, no dormo, no sé què fer, no sé com era... Miri, i he pensat, com que tot va venir pel crèdit, com que es va enfadar tant perquè no li vaig donar els 3.000 euros, doncs els hi dono, saps? A prendre pel sac amb les normes. I no li dono 3.000 euros, no, li dono 10.000 euros, que vegi que jo que vaja, que he canviat, eh? És bona idea, sí o no? Home, què vols que et digui? Ha quedat el respecte amb el crèdit. No, sí, ho trobo molt bé, fantàstic, és una gran idea, no? Ben vist. Afirmo, em dones el crèdit i segur que tot s'arregla, eh? Sí, ja ho trobo. Som, on hauria de... Aquí, al peu de cada pàgina. Doncs firmo. I tant que firmo. Jo tinc el crèdit, la teva dona és feliç i tot arrenjat. I tant que sí.
Així s'adonarà que has canviat i tot tornarà al seu lloc. És una gran idea. Brillant. Què te'n fots? No t'hagués fet una cara. Penses que això és una bestiesa, eh? Penses que no servirà de res, oi? No, és el que has de fer, eh? És el que has de fer. Això és un gest que ella valorarà molt. És un gest, eh? I els gestos, eh? Ja se sap, és clar. Més un gest que mil... Vull dir que els gestos... Ja està. Tots signats. He d'obrir un compte perquè m'ingresseu els diners o... Moment. Jo encara no he firmat, eh? Endavant, aquí, al final de cada pàgina, al meu costat, em posa el teu nom. Una firmeta i feina feta. Tens raó. Que burro sóc. No servirà de res, això. Tinc raó de què, si jo no he dit res? Sí, perquè he vist la teva actitud fantàstica, espectacular, que es veu que et creen no ben lloc. Jo, la meva actitud, però si jo no sé res, que no en tinc ni idea de res. I de les coses... I com ho he de fer, doncs? Bé, es tracta de... De no dir mentides! Exacte! El primer pas, per ser sincer, és no dir mentides. Correcte. I ara... Estratègia. A veure, per exemple, mira, per començar, li has de parlar mirant-la als ulls. Mirant-la als ulls. D'acord, ho faré. Hosti, però ara mateix serà una mica difícil perquè només ens havia pensat, però dissabte hi he d'anar a recollir unes caixes i llavors se li ha... Va, això ja ho veig. Va, continuo. Què més? Una altra tècnica és dir el seu nom. El nom? Sí, a la Xina el que més li agrada sentir és el seu nom. Això ja ho faig. Vull dir que mai li Carmen i Maria sempre li dic pel seu nom. Ja, però el que em diria és que... A veure, anem per pas, mira. L'important és el context. El context? Sí, mira, els ulls, diu el seu nom... Tota la vegada vols dir? Sí. I després, no sé, agafant les mans. Les dues? Sí. Molt bé, a veure. Tres coses. Tu l'altre ja em vas dir que el primer que feies per trencar el gel és dir-los una gracieta, saps? Sí, és veritat. Això per trencar el gel va bé. Però va bé el cas d'una dona desconeguda. En el teu cas el gel ja s'ha fos, no cal trencar-ho. Bé, doncs escolta, repassem-ho. Mira, fem una pràctica. Si ara som tu que això ho vegi. Com? Com si jo fos ella. Home, no sé si... Així per una tecla, tranquil, que no entrarà ningú, no es molestarà. És que ara així és una mica... Va, només... Amb una dona és més fàcil. Només per captar la mecànica. Va. Va, som-hi. Laura... Oh, no ho has fet tota l'hora. El què? Primer m'has d'agafar les mans, després m'has mirat els ulls i després has dit Laura. És dit així? O és millor mirar-la després, saps? No ho sé. I li aguanto les mans així que parles, com si venissin serrades. Ho sé, ho sé. Però quant d'estany estem així? És que no ho sé, només no. No, t'has de deixar la puta. Que vol? De com sigui, t'has de deixar la puta. De com sigui. T'has de deixar un cap als sentiments. Ah! Prou! No! Un moment! Home, sí, és que a mi em sembla, tinc la sensació que tot això que m'estàs dient són suminats. No! He intentat ajudar-te sincerament en tot el que sé. Doncs mira, no m'has ajudat res. Vull dir que jo no sé ni què he de fer, ni com ho he de fer, ni cap... Que no pensis que regalaré les 10.000 euros, eh? Jo no li vull és presentar-me davant la Laura i fer aquestes coses que tu dius que saps fer i que funcionin. Jo no vull filosofia, jo no vull tòpics, jo vull la veritat, jo vull l'estratègia. Jo vull un sistema. Fins que no tingui un sistema, no et donaré els 10.000 euros. Vols la veritat? Què? Molt bé, ja n'hi ha prou de fer el préssec. La veritat és que no hi ha sistemes, no hi ha res. Vols fer unes coses o en pots fer unes altres. Però això mai et donarà cap seguretat de res. Jo he intentat convèncer per donar-te el crèdit, però... Perquè ja esteu que no l'hi ha anat. I ara, saps què et dic? Marxo. A veure, què vols dir que m'he de dir? Ja està, mira, jo... Si tu m'has dit que... Sí, tot això que t'he dit són... Mira, jo no diré això que tu
Xuminades passem, perquè és un vulgarisme intolerable que prové del xumino castellà. I no cal adaptar-nos, perquè en la nostra llengua hi ha més de 1000 paraules que es poden utilitzar en el mateix sentit i que són plenament correctes i genuïnes. Com, per exemple, disparats, bajanades, embagallades... Embagallades? Sí, és una paraula preciosa que prové del món agrícola. Un magall és l'eina amb què s'aixequen els temps per ventar-los. Avui en dia aquestes paraules han caigut en desús, però són plenament recuperables. I si les anem utilitzant? Català. És igual. El fet és que no tinc cap estratègia que pugui fer servir. Només intentava aconseguir el crèdit, però és evident que per aquest camí no arribarem enlloc. I ara, adéu. Em sap greu, no puc... No, a veure. O sigui que la magallada aquesta, en el fons, només era... Què? Una canxa! Sí! Era una canxa. I ara que tinguis un pot... No, tu no te'n vas. No, tu no te'n vas. La meva dona m'ha deixat per culpa teva. Si tu no haguessis vingut, ella no... Vull dir que és un fet contestable. Mira, el meu matrimoni hi ha un abans i un després. I entre l'abans i el després, hi has crescut. És a dir... Que tot això de l'alcaldia va ser un intent d'aconseguir el crèdit. Una última jugada a tot el rest, però només això. Perquè jo mai tindria relacions amb ella en contra de la seva voluntat. Jo mai faria una cosa així per mi. Li demanaré disculpes per si ho heu fet d'alguna manera i li diré... Laura, el teu marit està perdudament enamorat de tu. Està desesperat, i ho entenc, perquè qualsevol home es tornaria bons davant la possibilitat d'un lluny com els teus. Deixéssim de mirar. Què? És això, hòstia, jo no he dit mai una cosa així, senyor Guimarães. Com ho has dit? Un home es tornaria boig davant de la possibilitat de consultar el calminet, no, que no el miré. Més o menys ja és això. Mira, tu no miràs al meu davant a dir això. Mira la vida dels altres, però trobo que ja comencem a tenir una relació gairebé d'amistat. Mira, si ara hi vaig, que no hi ha ni idea, perquè ja hem quedat així, que jo no hi vaig, que tu em dones el diner i jo no hi vaig. Però si hi anés, si passés alguna cosa entre la teva dona i jo, després per mi seria molt senzill fer que ella tornés amb tu. Sí, home, sí, ja t'ho vaig dir, això sí que és de primer dia de classe. Un cop ho haguéssim fet, si jo la batons i no la vull veure res, el moviment que fa tota l'hora com una acció instintiva és tornar amb la seva parella. Instint de conservació, es diu. Això és una cosa que està molt estudiada a universitats americanes. Ella se n'adona de la realitat general del caràcter masculí. I s'estimen més tornar a molt de sempre, que almenys saben de quin mal et fa. És biologia d'una etologia. De primer problema busques una solució. Així és com actuen els homes. Bé, ja està. Vaig anul·lar la visita que tenia al Santander i vaig tirant cap a casa. Encara tinc temps de dutxar-me. Sempre em dutxo dos cops abans de... Era 143... 300. A 143, 3. Així se'm quedarà. Potser ens tornarem a veure, eh? Depèn. Sí, esclar, depèn. Adéu i gràcies pel... Ara fa Berta! Ja es pogués. Toni, això va de pressa! Després, ella s'ha assegut a la butaca que teniu al racó del menjador i s'ha quedat mirant amb un somriure com s'ha dut tot. I jo, què havia de fer? Si això és el que vol, això li donarem. He començat a despullar-me, he tret el pol, els pantalons, i quan estàvem calçotets i mitjons, ella alça la mà dient, espera't un moment. S'aixeca i em llença la cavalleria. Que què m'havia pensat? Que si em pensava que ella s'obriria de cames a les primeres de canvi, que no coneixia les dones, que si us plau que em mirés el mirat, que fotia pena, que semblava un macarro. La teva dona ho té tan clàssic, si no ha volgut res en mi, eh? Estem parlant de mi! Això només pot dir una cosa, que està enamorada, realment enamorada. O sigui, que t'està fent cruar, però en el fons segueix enamorada de tu i no vol res amb cap altre home que no siguis tu.
Segur que vol dir això. I tant, si és l'única possibilitat, és la primera vegada que em passa, i només pot ser això. Quan l'Aura tornarà amb tu, se'l complicarà. Més o menys, però encara t'estima. O sigui, que encara que d'una manera que no esperàvem, hem aconseguit el que volíem. La teva dona, gràcies a mi, s'ha adonat que segueix enamorada. I de qui ho has de, si no és de tu? Un WhatsApp, el Pau. WhatsApp, una paraula gens nostra. Papa, m'has d'ajudar. No sé què té de dolent la paraula missatge, ben catalana, ben entenedora. Volen posar-me el piano a la meva habitació. Piano? Sí, això sembla, diu que volen posar-te un piano a l'habitació. A l'habitació del teu fill. Sí, això sembla. Sí, ben mirat, el menjador no hi havia entre la taula i el sofà. Però qui és que vol posar un pi? Ai, ara que el meu senyor. Oh, yeah. Papa, que a mi us assetareu i que ell s'hagi embolicat amb la mama, me la sua. Per què collons està aquí en aquest any? Em sembla que ja comença el... Ei, bon barri, eh? És l'Eixample! I em ve de cuidar! I res de cap picar! Gas natural! Potser s'ha de arreglar quatre coses i a repintar, però ara el crèdit... Per què ja no cal se'l paris el crèdit? Ara que... Gregori! Gregori! Mireu el fill!